Molt bon vespre, Xavi. Doncs ara estic indubtablement amb un dels grans, com és en Joan Pera. Bon vespre, Joan. Moltes gràcies i bon vespre. Aquesta nit et donen el premi Continuarà i que premia que guardona tota la teva trajectòria. I és que déu-n'hi-do. Sí, m'agrada molt. Em fa molta il·lusió, una, per la casa. Jo sóc fill d'aquesta casa, per moltes històries. El Caparrós, la Mari Sant Pere, el xou de la família Pera, per moltes històries. Però, sobretot perquè és un programa que es diu Continuarà. I, és clar, a la meva edat, si donen un premi per continuar i continuarà, ja és un gran què. Fantàstic. Avui has de marxar corrents perquè estàs al Teatre Goya, que et podrem veure fins l'1 de maig, i estàs interpretant, estàs com a actor protagonista, interpretant la Bar. Sí. Com està sent l'experiència? És extraordinària. Jo, gràcies a Déu, sempre he tingut un cert èxit i sempre les coses amb la part de teatre, la televisió, m'han anat, diguem-ne, bé, no? Ara, el nivell que hem agafat ara amb una gran comèdia, amb un gran clàssic com és el Molière, i jo fent una interpretació d'un personatge tan important, tan maco com la Bar, és una meravella. Per mi és com un premi, és com un bombó, és un regal. I després de tants anys, de tota una vida dedicada a la interpretació, què li queda per fer en Joan Pera? Ui, continuarà. Continuarà. No, això no queda aquí. Nous projectes, alguna... Sí, evidentment. La meva vida és el teatre i sobretot el contacte amb la gent, l'estar com estic ara, parlant amb la gent que ens veurà, o en el teatre. És la meva vida. Quan s'acabi, s'acabarà la meva vida. Però projectes ja... No els puc dir perquè això no porta sort en teatre, però n'hi ha ni de molt guapos. Doncs Joan, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i sobretot enhorabona per tota la trajectòria i pel premi Continuarà d'enguany. Moltíssimes gràcies a Televisió Espanyola per haver-me concedit continuar. Gràcies.